A la Universitat de Barcelona hi treballen dos dels investigadors més destacats d'un estudi internacional publicat a la prestigiosa revista Science, en què s'alerta dels perills que provocarà la creixent salinització de rius i altres ecosistemes d'aigua dolça. El problema més directe és la desaparició d'espècies i la degradació de l'ecosistema. I tenim una disminució general de la biodiversitat aquàtica dins del riu, però també hi ha afectacions a altres nivells, com per exemple hi ha una desaparició del bosc de ribera. Segons els investigadors, una de les fonts de salinització més importants és l'agricultura, que en molts casos fa un ús irracional dels regadius. En aquest sentit, i centrant-se en la conca de l'Ebre, els científics expliquen que els camps aragonesos dels Montnegros tenen quantitats extremadament altes de sals i que amb el nou pla hidrològic això tindrà efectes negatius al tram final del riu, amb conseqüències directes. N'hi ha pitjor perquè si tu augmentes el regadiu, l'aigua vol dir que passarà més pels camps. Si aquests camps tenen sals, anirà més sal al riu. I si el cabal ecològic és inferior, es diluirà menys. I per tant, els problemes a la part baixa aniran a pitjor. Si ara l'aigua que arriba del riu té més sals, l'arròs tindrà més problemes. Serà més car produir-lo. I com que els problemes sembla que mai venen sols, també hi ha d'altres factors que podrien tenir un fort impacte al delta. En termes de canvi climàtic, el que sabem és que el nivell del mar pujarà. Llavors això vol dir que en moltes zones costaneres l'aigua de mar entrarà en les zones que abans eren d'aigua dolça. Aquí també passarà, i un exemple seria el delta de l'Ebre. Un dels aspectes importants d'aquest article a la revista Science són les solucions o propostes que plantegen davant dels reptes de la salinització de l'aigua. Els responsables de l'estudi aposten per una gestió sostenible, accions preventives i un marc legislatiu per evitar que l'acció humana segueixi fent cada cop més imbevible l'aigua dolça de l'Ebre, però també de la resta del planeta.